Javier Albarracín, bon dia i benvingut. Molt bon dia. Fa 2 dies que aquest informatiu obrim, desgraciadament, amb imatges en directe d'unes feines de rescat d'aquesta mina a l'oest de Turquia, a la població de Soma, on hi va haver-hi un incendi, una explosió, un accident, dimarts a la tarda, si no m'equivoco, i encara estem traient víctimes, i a més sembla que desgraciadament ja només hi ha esperança de recuperar víctimes mortals, perquè l'incendi a l'interior de la mina s'ha mantingut actiu, sembla que s'ha acabat l'oxigen i que les possibilitats de rescatar gent en vida comencen a ser molt escasses. Estem parlant d'una xifra oberta, per tant, de 282 morts. Ja és el pitjor accident en una mina de la història de Turquia. Per bé que ara ho comentàvem, la seguretat del treball a la mina a Turquia històricament ha estat font d'accidents desgraciats. Exactament. No només a les mines, sinó tot el que té a veure amb una intensives mans d'obres als sectors com la construcció, com la indústria. Turquia és un dels països del món que té una sinistralitat més elevada i un dels drets més, diguem-ne, febles de cara als treballadors. De fet, fins no fa gaire, els sindicats inclús estaven en certs sectors prohibits. I, per tant, tot això fa que el món del treball, els sindicats, els treballadors, siguin un dels punts més febles d'aquest gran creixement econòmic que Turquia està arrossegant els darrers anys. Per tant, no estem davant d'un simple accident laboral, per entendre'ns, sinó que aquí darrere hi ha un històric que, per contextualitzar, i per això hem convidat el senyor Albarracín, cal posar-ho en context, no? Exactament, és molt simptomàtic perquè Turquia s'havia estat fins ara parlant d'ella com un dels grans economies emergents més enllà dels BRIC i, per tant, es veia com un miracle. Però té uns peus de fang en aquest sentit que poden fer que trontolli tot aquest creixement econòmic i un d'ells, sobretot, és les condicions laborals. Estem en plena campanya per les eleccions europees. Val la pena recordar que Turquia és un dels països que opta a entrar en aquesta Unió Europea. El que passa és que en aquests moments, tot i ser un procés molt llarg, per part dels turcs diuen que excessivament llarg, en aquests moments no hi ha cap incentiu per cap de les dues parts. És a dir, el govern turc no troba en aquests moments cap incentiu real per intentar avançar les negociacions amb la Unió Europea perquè veu que en aquests moments la Unió Europea està amb uns discursos populistes, amb uns discursos molt d'introspecció, d'intentar salvar la moneda, intentar salvar els temes de deute, mentre que Turquia fins ara ha estat creixent molt. Per tant, veu com la possibilitat d'entrar a la Unió Europea era una cessió de molts dels elements econòmics que amb ella li estan donant creixement econòmic, com pactar acords comercials lliurement amb altres països. I per part de la Unió Europea, en aquests moments mateixos d'introspecció i de complexitat política, econòmica i financera, tampoc hi ha excessiu incentiu per intentar introduir un país que en aquests moments té 82 milions d'habitants i que, a més, són d'un referent cultural força diferent a el que s'entén el que pot ser el nucli de la Unió Europea. Aquest matí ja es deia, sobretot perquè hi va haver-hi manifestacions, i a més manifestacions amb enfrontaments, que la crisi d'aquest accident terrible en aquesta mina s'està convertint ja també en una crisi pel primer ministre. Un primer ministre que, a més, no està en les seves millors hores, per entendre'ns. Exacte. És bastant significatiu que el lloc on ha tingut lloc aquest accident, que és la zona de Manisa, a l'oest de Turquia, és una zona relativament pobra i, per tant, se suposa que és una de les zones que és un perfil sociològic important que fa recolzament polític al primer ministre. I tot i això, el primer ministre, quan ha arribat a veure què havia passat a l'accident i del seu recolzament a les víctimes, ha tingut unes molt greus manifestacions, li han tirat pedra en el cotxe, i és un perfil de votants que a priori ha de ser molt pro al seu primer ministre i a aquest partit que està governant. I, en canvi, ha sigut una recepció bastant dura i pot tenir una lectura política, que una part important del seu possible electorat, no només en les eleccions municipals que hi ha hagut ara, sinó les possibles, és a dir, les eleccions presidencials que hi haurà a l'agost, on ell té bastant interès a poder presentar-se, pot tenir conseqüències. I, a més, crec que és important el moment quan ha passat, perquè a principis de juny farà exactament un any de totes les grans manifestacions que va haver-hi l'any passat a Turquia, no només a Istanbul, que va ser l'epicentre de les revoltes, sinó que es va extendre per tota Turquia. Per tant, hi ha un moment amb un simbolisme polític molt important, que farà un any de les grans revoltes contra el primer ministre, però, a més, s'està generant aquest malestar en el sector laboral fruit d'aquest accident a les mines. Per tant, podem estar veient que des de l'accident fins a possiblement l'aniversari d'aquestes grans revoltes podem veure una certa inestabilitat i diferents grups que es manifesten fins a la commemoració a principis de juny que està prevista.
És a dir, que preveieu una conflictivitat social en augment a Turquia aquestes pròximes setmanes? Sens dubte hi haurà tensió política i tensió social, per la commemoració i per el fruit d'aquest accident que posa de manifest les condicions laborals bastant dolentes que tenen no només el sector miner, insisteixo, sinó en general el sector on la mà d'obra és intensiva, com la construcció, per exemple. Hi ha una gran mortalitat també en el sector construcció. I quan hi ha hagut algun terratrèmol ens n'hem entrat de seguida. Que hi ha hagut terratrèmols a Turquia, la informació que ve immediatament després són la caiguda de molts edificis, molts d'ells acabats de fer. No els històrics, que podíem estar més o menys d'acord, però jo recordo ara hi ha diversos terratrèmols que sempre apareix el mateix, que és la mala qualitat de la construcció a Turquia. Exacte, sempre també hi ha hagut, en un sector que és tan potent a nivell, inclús mundial, com el sector turc, el sector de la construcció a Turquia, les seves empreses estan molt internacionalitzades i és encara més important que aquí. Però tot i ser tan important, les condicions laborals i, malauradament, molts dels materials o moltes tècniques que utilitzen no són les que serien desitjables. I, per tant, sí que sé que quan hi ha terratrèmols hi ha col·lapses que no serien d'esperar, perquè són edificis relativament moderns. Clar, i jo la informació que teníem, i tu pots ratificar, és que fins i tot en el Parlament turc, pocs dies abans, s'havia plantejat el tenir major seguretat a les mines i el partit del senyor Erdogan del govern va votar en contra de les noves mesures pels miners i tot això, amb la qual jo crec que part de les pitades o insults que li fan al ministre venen per aquí també, perquè clar, si no s'havia de fer res més, com pot haver passat una cosa tan i tan greu? És cert, el que passa és que jo crec que en aquests moments el primer ministre turc, Erdogan, està en un moment de treure pit davant de l'oposició. Per tant, no sé si sistemàticament, però molt sovint d'aquí fins a l'agost, quan aquestes possibles eleccions tinguin lloc, moltes de les demandes que proposi l'oposició, no pel contingut, sinó perquè venen de l'oposició, poden ser sistemàticament vetades o negades, rebutjades, perquè en aquests moments està marcant terreny polític, perquè just abans de les municipals estava molt qüestionat. Després ha vist que a les municipals realment el qüestionament podia venir de certs sectors importants, però que no és la part majoritària de la societat. I per tant s'ha vist de nou això li pot fer bastant mal haver dit que no calien més mesures a les mines i l'endemà passa això, és que és segur, molt greu. El moment és molt encara ho ha repetit, és que pel que jo he llegit ha repetit que les mesures a les mines eren les correctes. Bueno, ha vingut a dir, això passa tot arreu, que és el... Amb exemples del segle XX. Quan hi ha hagut testimonis de treballadors que expliquen que darrerament a l'empresa aquesta els hi exigia una sobreproducció i que fins i tot diu, segons he llegit avui a La Vanguardia, diu que hi ha treballadors que no saben ni com funcionen les màscares de gas perquè de tant que els fan treballar i com la velocitat que ho fan, porteu això i ells no saben ni... I que l'empresa cada vegada tenia més guanys. Puc fer un comentari antisistema a aquestes hores del matí? Pots, bueno, no sé, hem començat a ara ja sí, a partir de les 10. Parlant de la llibertat d'expressió. Si coneixes el Codi Penal, digues el que vulguis. No, perquè no és per tuit, ho dic de cara. A més, té aquí una abogada que el defensaria. Queda clar que el capitalisme, o almenys aquest capitalisme, mata. Perquè aquesta empresa l'havien privat. Això és la notícia que la vaig veure al 324, que era molt aclaridora. Aquesta empresa la van privatitzar, els amos es vantaven de la seva productivitat, al tanto paraula que utilitzem també molt a Espanya, perquè la tona de carbó costava 100 euros abans de la privatització i després de la privatització 17 euros. Llavors era molt més rendible, mira el que ha passat. És a dir, al tanto perquè ara que estem parlant de que Espanya ha de ser molt més competitiva, podríem tindre aquesta mena de fenòmens d'aquest capitalisme global absolutament embogit. I una altra segona cosa, hi ha un retorn de la geopolítica, allò del gran joc que deia Kipling, i que a mi em preocupa molt, i aviam si m'ho pots aclarir, no? Hi ha una banda que va des d'Ucrània, Turquia, Síria, el Golf i tot això, on comencen a passar coses molt estranyes. I Turquia és la gran frontissa d'aquest nou joc geopolític. Apareixen escàndols de corrupció, apareix Taksim, apareixen una sèrie de coses molt estranyes, els que hem vist, bueno, recordem les revolucions taronges i tot això, que no eren tan espontànies. Pot ser que a Turquia s'estigui, diguéssim, sigui el centre d'aquest nou joc geopolític entre russos, occidentals, europeus, perquè estan passant coses molt ràpidament i algunes obscures. És absolutament cert que Turquia es troba a l'epicentre, diguem-ne, de diverses zones d'inestabilitat. Ara és Ucraïna, abans era més el Caucas, eren els Balcans, però sempre estan una mica, diguem-ne, a l'entorn de Turquia.
Jo voldria distingir una cosa en el cas de Turquia. Primer, les condicions per les quals hi ha hagut tanta revolta i tant descontent són motius purament nacionals, motius interns, a diferència d'Ucraïna, que té molt a veure amb Rússia, evidentment, o a diferència de Síria, que és un lloc que també està dintre Líban, que està dintre Iran, que està dintre altres països. Per tant, el tema de Turquia no és comparable en aquest sentit, perquè són causes purament internes. I després s'hauria de distingir, jo crec, entre què és els fets estructurals a Turquia i el moment conjuntural. És a dir, en aquests moments sembla que Erdogan sigui, diguem-ne, i de fet està avançant en aquesta línia, molt autoritari. Però les primeres legislatures d'Erdogan va ser que realment va estar fent unes profundíssimes reformes democratitzadores, de transparència. Per exemple, el kurd, com a idioma, estava prohibit, fins que ell va aprovar, o el seu equip va aprovar, que era oficial, i no només oficial, sinó que la televisió pública emet un canal en 24 hores en kurd, i obre ell donant la benvinguda en kurd al canal. I la decapitació dels militars també. Era motiu per anar a la presó. Per tant, és el primer ministre qui obre. Llavors, ha fet uns canvis molt espectaculars, econòmics, polítics, diguem-ne, d'orgull de nou de ser turc. El que passa és que sí que segurament està fent una deriva autoritària. Però insisteixo, una cosa és la conjuntura i una altra cosa és el potencial real de Turquia. Turquia cada any té 1,5 milió d'habitants més. I això ja són... Cada any 1,5 milió d'habitants més. De fet, el 2020 serà el país més poblat d'Europa després de Rússia, més que Alemanya, ja que és un dels grans temes per a la negociació amb la Unió Europea. 1,5 milió cada any. I econòmicament s'ha convertit en una enorme potència. És un país diversificada, importantíssim. internacionalitzada. Per tant, jo crec que estructuralment té tot un potencial per contagiar el seu entorn i conjunturalment li passa el que li està passant, que està en una deriva autoritària. Un moment, és el profe, O sigui, ara veurem fins a quin punt... A veure, ara veurem quina relació... No facis d'això una competència. Hi havia classe. No, jo amb el Xavier no li faré preguntes, perquè de Turquia n'hem parlat molt, i fins i tot es va quedar pel camí una tesi que, en fi, que n'havíem parlat. Algun dia espero recuperar. I que jo espero, efectivament, que algun dia faci perquè... Escolta'm, els fills no es creuen, Bueno, la tesina se'n va creuar pel mig dels fills. Perquè realment en sap molt i està molt preparat. No, jo voldria fer, només apuntar algunes coses i a veure si el Xavier espero que estigui d'acord. En primer lloc, jo és que penso que sobre Turquia tenim un problema, que és que ho llegim malament. És a dir, associem Turquia als països del nord d'Àfrica o del món àrab en general, quan Turquia és un país perfectament homologable amb alguns dels països que han entrat nous a la Unió Europea. Diria no perfectament homologable, sinó que al meu entendre la seva situació, diguem-ne, de qualitat democràtica, si voleu, és millor que la d'un país com Bulgària o Romania, sense anar més lluny. Entre altres coses perquè el senyor Erdogan, entre altres coses que ha fet, ha sigut acabar amb les màfies. Se n'ha creat de pròpies, també és cert, però l'antiga aliança que hi havia a Turquia entre màfia i extrema dreta i fins i tot entorn governamental i aparell militar. Això el senyor Erdogan s'ho ha polit. Crec que la Unió Europea ha comès un error amb la no entrada de Turquia. A veure, deia el Xavier, és que és un procés molt llarg. Home, tan llarg que abans que Espanya, Turquia ja havia demanat entrar a la Unió Europea. I recordo que Espanya ho va demanar l'any 60, en altres coses que com que hi havia el franquisme ningú li va fer cas. Tenim aquesta percepció de Turquia, ja dic, al meu entendre, errònia. I després hi ha una cosa que fa de mal dir, però és que la Unió Europea és un club cristià. Perquè, per exemple, Bòsnia, als Balcans, ni tan sols se'ls hi ha passat. Ja tenim Croàcia dintre des del 2013. I Croàcia, malgrat que totes les culpes se les duu Sèrbia, és l'altre gran responsable del que va passar als Balcans. I ja està dintre. Bòsnia ni tan sols se sap ni que existeixi, com aquell que diu, no? Per tant, i crec que és un error molt gran per una cosa que hi ha apuntat, és que, a més, Turquia és clau. És clau per tenir una certa influència a l'Orient Mitjà. Perquè, clar, Europa l'únic que fa a l'Orient Mitjà és pagar. Per exemple, amb el conflicte palestí-israelià. Però quan han de decidir alguna cosa, qui realment té capacitat de pressió resulta que és els Estats Units. La qual cosa és una contradicció des del punt de vista europeu bastant important. És a dir, estem finançant uns processos pretesament de pau, perquè la pau no sembla que no arriba mai, però a l'hora de que cal decidir, aquí qui acaba decidint
és Estats Units, o a qui acaben fent cas, si voleu dir-ho d'una altra manera. A veure, i després han sortit una sèrie d'interpretacions del que ha passat a Turquia des de fa un any, o una mica més fins i tot, i jo recordo que vaig dir una cosa que em semblava bastant evident, que era el 15M turc. Això no té res a veure ni amb la primavera àrab, com a vegades s'ha dit, ni en revolta àrab. No, és que és un país, com dic, des del punt de vista del que són les lleis de mercat i el capitalisme tal com l'entenem, perfectament homologable. El que ha tingut és una contestació interna, perquè tot i el creixement, clar, el creixement econòmic turc és important, però és que el creixement demogràfic segueix sent molt fort i, per tant, això ha provocat desajustaments i ha provocat problemes socials que s'han manifestat com es van manifestar arreu d'Europa. No, i només una cosa i amb això acabo. El carbó. Una de les paradoxes que tenim és que el consum i la producció de carbó està creixent. Quan ja el donàvem per desaparegut, per la seva contaminació, etc. Llavors està creixent i, evidentment, hi ha una pressió sobre aquest sector. Una pressió que jo crec que en alguns moments, per exemple, l'estat espanyol també es va donar. El que passa és que estàvem en ple franquisme, alguns accidents de mines, simplement la diferència és que no apareixien als mitjans de comunicació. I a Turquia està apareixent i s'estan demanant responsabilitats a l'empresa, al govern, etc. Home, penso que val la pena tenir-ho en compte perquè si no seguirem fent una lectura equivocada de Turquia. Estic d'acord amb tu, com no podia ser d'una altra manera. S'ha notat, Se m'ha notat. No esperàvem una altra cosa. No, exacte, jo tampoc. Però en aquest sentit el que sí que t'haig de dir és que Turquia creia en el seu moment que evidentment entrar a la Unió Europea és una elecció política, però que el fet de negociar era un tema tècnic. Llavors demanava igualtat de tracte a la resta de membres que han entrat. És a dir, escolti, quants capítols són, els obrim, els tirarem més endavant, més enrere, els bloquejarem una estona, però després sortia, per exemple, quan Sarkozy era president de França, de sobte deia, encara que es negociï tot i estigui tot d'acord, serà el poble francès qui tindrà un referèndum per decidir si Turquia entra o no entra. Clar, això des del punt de vista de Turquia és una ofensa absoluta. Es va votar, a més, és que és evident que si hi ha qualsevol referèndum d'ampliació sortirà que no. A qualsevol país, a qualsevol altre país. És a dir, és evident que en moltíssims casos, si un poble, si un país ha de votar, si un altre entra a la Unió Europea, i especialment en el context actual, és evident que majoritàriament sortirà que no. Per 1000 motius. Per crisi econòmica, per problemes d'imatge, per por a l'altre. Per tant, Turquia, evidentment, s'ha sentit absolutament discriminada. I després un altre tema. Jo crec que el veritable debat i el veritable, diguem-ne, joc de fons és si Turquia acabarà decantant-se, o el que és el poble turc, o el que és la societat turca, acabarà decantant-se més el que representa en aquests moments el substrat, el vot, l'entorn d'Erdogan, o el que representa, i enteneu-me el simbolisme, Istanbul, una ciutat oberta, amb valors de cosmopolitisme, moviment d'idees, de creativitat, de connexió. És a dir, la Turquia del futur, d'aquí 10, 15, 20 anys, s'ha d'assemblar al perfil cap on va Erdogan o al perfil que representa Istanbul. I aquí hi ha una gran conflictivitat entre la pròpia societat turca. I és aquí on Europa, i qui sigui, ha de recolzar que la Turquia que ens trobarem d'aquí 20 anys, que sens dubte serà un enorme poder demogràfic i econòmic, s'assembli més al que representa Istanbul que el que representa en aquests moments el perfil d'Erdogan. Per respondre aquesta pregunta que ens acaba de plantejar a Javier Albarracín, esperem comptar amb vostè, perquè em sembla que en 15 minuts ens ha situat... Bon alumne, discrepàncies bastant greus, com que ha dit ell sobre el club cristià. Com que a més a més ens ha dit... Ja sé que no podem... I ara acabem amb el tema dels laics i religiosos, crec que és fonamental. Però tornarà. Encantadíssim. Perquè, a més, ens ha dit que pot ser que aquestes pròximes setmanes siguin especialment mogudes. Teníem una notícia que feia 48 hores que en parlàvem i ens ha semblat que contextualitzar-la era important i per això l'hem convidat. I com que veig que han quedat temes pendents, ja us prometo a tots que tornarà. Gràcies i bon dia. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Ens anem a la publicitat.